Hola, us dono la benvinguda en aquest vídeo en el qual parlarem de l'experiència als camps d'extermini nazis a partir de l'obra de Primo Levi, Si això és un home, escrita el 1947. Primo Levi és un dels supervivents del camp d'extermini d'Auschwitz, simbolisme d'aquest horror, d'aquest capítol potser el més fosc de la història de la humanitat i de la consciència europea, concretament, però, paradoxalment, Primo Levi narrarà aquesta experiència extrema amb aquest testimoni colpidor, és una obra colpidora i duríssima, però narrada des d'una forma ponderada i racional, amb el qual l'autor italià, d'origen jueu, ens traslladarà a aquesta visió d'aquest infern i d'aquest viatge cap a la deshumanització total. Com es pot comunicar el que la majoria de testimonis consideren que és incomunicable? Doncs veurem si podem treure l'entrellat amb aquest vídeo. Som-hi! Per començar, és molt important destacar que no hem de deixar de banda el fet de que Levi, o el narrador, i Levi, en aquest cas, i l'autor, són indestriables. És a dir, l'aspecte biogràfic, en aquest cas, de l'autor, és indispensable per entendre aquesta obra que podríem considerar literatura testimonial i que obre a la porta a un nou subgènere, que seria la literatura de l'Holocaust o altres disciplines artístiques. Levi és un halfling és un pres sense cap dret al el lager és el camp polonès, que arriba al gener del 44 aproximadament i s'allibera al camp al gener del 45. Per tant, és la narració pràcticament d'un any al camp de concentració. Aquesta obra està inclosa en una posterior trilogia, anomenada la trilogia d'Auschwitz, on tenim en primer lloc l'obra que ens ocupa, que és l'experiència en el lager, en el camp, després l'obra La Treva, que narra l'alliberació del camp i l'odissea per tornar a casa i les penúries en aquest món apocalíptic després de la guerra, i els enfonsats i els salvats, que aquí ja és més un concepte que parlarem més endavant, aquest concepte dels enfonsats, que és més un assaig filosòfic, que seria com la tercera part d'aquesta trilogia. Levi utilitza uns termes que no són molt venjatius, ni ostentosos, ni molt emocionals, sinó que ens ofereix una visió del comportament humà, quasi bé diria, des d'un punt de vista antropològic. Aquesta catarsi per aquesta experiència traumàtica que l'acompanya al llarg de la vida. Al final Levi morirà en estranyes circumstàncies, però que no se sabrà ben bé si va ser un suïcidi o no. En qualsevol cas, va ser un llibre que va escriure amb urgència per transmetre aquesta defensa de la justícia, de la memòria. Hi ha una frase molt descriptiva d'Elie Wiesel, un altre escriptor i supervivent d'aquest horror, que diu que Levi probablement va morir a Auschwitz, però 40 anys més tard. Com dèiem, Levi és el propi narrador que ens narra aquesta mort, misèria, fam, desesperació, però ho fa d'una manera analítica i molt continguda. I veurem que aquesta obra podríem categoritzar-la en múltiples estils, no? Literaris. Un diari memorialista, especialment el capítol final, Història de 10 dies, en què narra l'alliberament del camp, amb la manca d'aliments, la convivència amb la mort literal, amb cadàvers, la falta de calefacció, bé, el teòric alliberament. Després també podríem parlar d'un assaig moral, una grandíssima reflexió colpidora sobre la moral, sobre l'instint de supervivència i sobretot de la condició humana i aquesta concepció dicotòmica entre el que és bo i el que és dolent, dins el camp o fora del camp. També es pot considerar una novel·la de formació, aquest concepte alemany del Bildungsroman, un jove narrador que va evolucionant al llarg de la història, i en aquest cas Levi arriba al camp amb 24 anys i evoluciona adaptant a la nova situació humana o infrahumana, més aviat. Podria ser també un informe científic. Levi és químic, és molt important, és químic de formació, una de les coses que és bastant important a la novel·la, perquè li permetrà treballar també en un laboratori, fa una anàlisi i una escriptura, sobretot, molt curosa, molt analítica, i també podríem dir que és un informe de caire antropològic, fins i tot psicològic, perquè aquesta voluntat d'anàlisi categoritzant pensaments, el patiment, els somnis, un capítol, per exemple, el capítol de les nostres nits, en què també
es parla dels somnis i un grandíssim, com deia, informe antropològic amb aquestes parelles de contraris que marca que entre bons, dolents, savis i estúpids, covards, valents, desgraciats i afortunats, tot això està molt bé, però no queda tan clar com el que és un enfonsat i un salvat. Una de les idees o conceptes més importants que trobem a l'obra de Levi és aquest concepte d'infern, des d'aquesta visió, diguem, europea, d'aquesta construcció literària, simbòlica, europea, que ve precedit des de la comèdia, des de la Divina Comèdia de Dante, però que també podem trobar algunes referències a la literatura colonial, com Joseph Conrad amb el Cor de les Tenebres. Aquest viatge físic i al·legòric i aquest qüestionament de la idea d'Europa que a l'obra de Conrad, per exemple, veiem aquestes portes de l'horror, aquest infern associat a l'imperialisme i aquest descens a l'infern, que en el fons és el descens també a l'ànima i a la condició humana, doncs claríssimament amb Levi ens hem construït, no? L'infern, l'horror, aquest apocalipsi pràcticament dels camps de concentració i d'aquesta època fosquíssima de la història de la humanitat, però a més hi ha referències concretes. Per exemple, al primer capítol es fa esmena a Caront, amb aquest soldat de les SS que els espera, que fa aquesta alegoria d'aquest trànsit de les ànimes condemnades, no? Com aquest barquer sinistre que era Caront, que portava les ànimes cap a l'infern. També veiem en el segon capítol aquell cartell tan conegut d'Arbeit macht frei, el treball es farà lliures, que té certes reminiscències, en aquest cas pels propis nazis, amb l'entrada del cant 3 de Dante, l'entrada de l'infern. També hi ha una referència al mite de Tàntal i la gola, el quart capítol, quan surt de l'infermeria, que l'infermeria també és un lloc, és un escenari important. La vida als llims, una altra referència, podríem dir, dantesca, o sobre l'infern, i el cas més clar és el capítol anomenat el cant d'Ulisses, o el cant d'Odisseu, en què el propi Levi agafa el rol de Virgili, podríem dir, i comença a recordar algunes cites, alguns versos de la Divina Comèdia per tal de guiar, d'acompanyar un jove, crec que és Alsacià, un altre cop aquesta connexió, aquesta alegoria i aquest lligam amb l'obra dantesca. Aquest concepte de la deshumanització, d'aquesta pèrdua total d'identitat i d'aquesta pèrdua total de l'ànima i de la condició humana. Auschwitz és una indústria però que es dedica a l'aniquilament, a l'esfondrament de l'ésser dels reclusos cap a allò infrahumà. Animalització, com veurem en el viatge en tren, en els números, les persones acaben perdent la seva identitat per ser números, el menjar, els instints per sobreviure, i el concepte que us deia abans dels enfonsats i els salvats que utilitza per fer aquest fons, aquest enfonsat cap al descens, cap a aquest infern, on veurem que dins el camp hi ha una reversió dels codis morals. És a dir, el que és bo o no, o dolent dins el camp no té res a veure amb el que era fora. Aquesta comprensió que intenta fer Levi, racional, analítica, amb aquesta reflexió sobre l'ésser humà en condicions extremes, és per mi el més colpidor de tota l'obra. Veurem com el sistema nazi obliga moltes víctimes a col·laborar i a ser part, còmplices d'aquest propi esfondrament de l'ànima humana, i amb aquesta reversió dels codis que us deia, em paro també amb un concepte que utilitzen, que és els musulmaner, els musulmans, que és com anomenen els propis reclusos, aquells reclusos que ja han perdut tota identitat, que ja van físicament i mentalment caminant cap a la mort, que són les víctimes absolutes, però també veieu com utilitzen, a més, un terme xenòfob, no? Els musulmans. També és una manera de dir que els ineptes, els que no serveixen per res, ja que han perdut tota identitat, perquè veieu aniquilació de qualsevol rastre humà dins del camp. I també m'aturo breument en el concepte del viatge o en la temàtica del viatge tan present a la història de la literatura, per veure també aquest viatge, sobretot als capítols inicials, aquest viatge amb tren, que lluny d'aquell viatge d'exploració o descobriment, aquí es tracta d'aquesta odissea distòpica en què l'individu és arrencat
d'aquesta vida anterior i transportat, podríem dir, a una altra dimensió, com dèiem, on les lleis de la moral, les lleis de la lògica no existeixen. Molt frapant el primer episodi, crec que és que com es van fent preguntes als jueus, als homes i les dones i als nens que van en aquells trens, com ens interpel·la a nosaltres els lectors posa la pell de gallina, no? I llavors, també hi ha un altre viatge que podria ser cap a aquest exili, és l'exili més absolut que hi pot haver, perquè ja és un exili del propi cos, de la pròpia humanitat. No només és un desterrament geogràfic, que també, sinó que és un desterrament de la pròpia humanitat. Vull aportar unes reflexions que fa el Premi Nobel i escriptor també supervivent dels camps d'extermini, l'hongarès Imre Kertész, aquesta construcció simbòlica d'Auschwitz a la nostra consciència i a les nostres ment. Ell diu que l'Holocaust no és un assumpte intern només entre jueus i nazis o entre jueus i alemanys, sinó que és el punt i final d'una crisi moral i ètica d'Occident. Es presenta com el gran apocalipsis, com una gran història de terror, per això parlàvem d'aquell infern, a la consciència europea, i que no pot ser ja mai més podrà ser expulsat d'aquest esperit, ell diu, l'esperit de la narració. Perquè considera que la qüestió jueva, que diu ell, és com la gran infracció d'un contracte legal europeu de segles i segles d'història. Parla que la disciplina nazi és una disciplina militar, significa els gossos deslligats, la bogeria, l'embriaguesa nacionalista, no? Aquestes emocions desaforades, l'assassinat, el suïcidi, en qualsevol cas és el sistema nerviós de l'ésser humà, el sistema nerviós d'Europa, d'odi, d'agressió, de bacanal, parla ell, i que si va aspirar el nazisme a la universalitat, no més aviat per l'odi i per aquest assassinat i aquesta agressivitat. Ell enumera moltes causes que poden ser evidents, històriques, socials, relatives a la situació d'aquesta qüestió jueva, però ell creu que és una qüestió totalment irracional, l'anomenada qüestió jueva, i un problema que es va anar enquistant i convertint a la consciència europea. Diu que el provocador d'escàndols tria aquesta ruptura de contracte perquè s'està enfrontant a aquest esperit de la narració. És una manera d'enfrontar-se i de trencar i d'enfrontar-se a aquesta ànima amb l'antisemitisme. I ja per acabar voldria destacar, a més del propi Imre Kertész, alguns testimonis reals o de ficció que han tractat el tema de l'Holocaust. Principalment voldria destacar l'escriptora francesa Charlotte Delvaux, supervivent també dels camps d'extermini nazis, que narra, a diferència de Levi, des d'una perspectiva, podríem dir, molt més poètica, fugint una mica d'aquest relat cronològic de Levi i alhora posant el focus més en les emocions, no? També en tota aquesta supervivència espiritual i en aquesta degradació humana, però posant més aquest focus en les emocions i també en la solidaritat mútua, la tendresa, i també, molt, molt important, des d'una perspectiva femenina, des de perspectiva de gènere. També és molt coneguda la novel·la de Thomas Keneally, popularitzada i oscaritzada per Steven Spielberg al cinema, La llista de Schindler. A nivell cinematogràfic, o més aviat documental, és molt interessant de l'Alain Resnais, aquest famós director de l'època de la Nouvelle Vague, que als anys 50, en època de postguerra, retrata amb el documental Nuit et brouillard, que ve del concepte de Nacht und Nebel, nit i boira, aquests decrets promulgats pel règim nazi per fer desaparèixer presos polítics clandestinament en la nit i la boira, i està molt bé perquè és molt innovador a nivell formal. Utilitza el color, per exemple, per veure aquells camps abandonats i deserts, i en blanc i negre quan treu documents molt crus que fins llavors potser no s'havien vist, d'imatges de la situació dantesca dels camps de concentració. Aquí, a casa nostra, Joaquim Amat Piniella és potser l'autor amb l'obra K.L. Reich, aquesta novel·la de dos republicans deportats al camp de Mauthausen, que amb aquesta ficció literària relata molt bé la corrupció dels capos, caps de grup brutals
que hi havia als camps de concentració. És una obra que es va escriure acabada la Segona Guerra Mundial, però no es va publicar fins a l'any 63 pel tema de la censura. I també el conte de Mercè Rodoreda, Nit i boira, que la Maria Campillo en fa un assaig que l'analitza molt a fons, com els autors i les autores de la literatura de l'època van haver de buscar noves fórmules per narrar aquest horror i aquesta experiència qualificada com l'infern a la Terra. Doncs res més. Aquest és una mica l'anàlisi i l'aproximació a l'obra de Primo Levi, Si això és un home, i sobretot l'aproximació a l'experiència, a l'horror dels camps d'extermini nazis. Moltes gràcies i ens veiem a la propera.